L'Institut Domènec i Muntaner ha acollit aquest divendres un taller sobre la feina de picapedrer. Des de Castellbell, Joan Mateu vol apropar aquesta feina artesana a alumnes de tercer i quart d'ESO perquè la contemplin com a opció d'estudi. Ensenyar als nens l'artesania, i en aquest cas el taller de picapedrer, perquè és una sortida que poden tenir quan acabin l'ESO. Entens? O sigui, intentar involucrar-los l'art. Com és innovació, els agrada. Treballen amb les mans i queda molt bé. L'activitat s'ha fet en parelles i cada una tenia una taula i les eines per treballar la pedra, que després de polir-la l'han hagut de picar resseguint la inicial que cadascú ha triat. Aquesta activitat mostra als alumnes les possibilitats que ofereix aquesta tècnica i els resultats que se'n poden treure. De veritat, bastant divertit, perquè mai havíem fet una cosa així tan interactiva aquí a l'institut. Si els distreus una mica de les hores de classe i s'ho poden passar bastant bé, durant una hora. Per valorar el patrimoni modernista, també cal reivindicar la feina dels professionals de la construcció. És per això que aquesta iniciativa entra dins del conjunt d'activitats per celebrar l'any Domènec i Muntaner.